El projecte Sembrant Innovació explora l'ús eficient del nitrogen en l'agricultura. El nitrogen és un element essencial però sovint sobreutilitzat que pot generar problemes ambientals com la contaminació de l'aigua i del sòl. A Catalunya, la contaminació per nitrats afecta greument l'activitat agrícola i per això el projecte busca millorar les estratègies de fertilització. Un mètode és amb l'agricultura de precisió. Pues la fertilización de precisión consiste en aplicar los nutrientes de manera variable en cada una de las zonas del cultivo. Para ello nos ayudamos con sistemas de información geográfica, mapas de rendimiento y fundamentalmente datos de nutrientes en el suelo. Una vez que tenemos esto, pues la fertilización la aplicamos en cada una de estas zonas, haciendo que la optimización de la fertilización incremente. Pues el principal beneficio de los agricultores es la disminución de los costes de producción. Debido a la optimización de la fertilización en estas zonas, pues con menos cantidad de fertilizante van a obtener el mismo rendimiento o superior y esto hace que a la larga la optimización de la explotación agrícola mejore, incremente. Pues para el suelo y el medio ambiente el principal beneficio que tiene es que al aplicar el fertilizante de manera óptima en cada una de estas zonas, pues evitamos la sobrecarga de nutrientes en el suelo y por ende las posibles contaminaciones de lixiviación de nitratos de las aguas freàtiques en un futuro. L'agricultura de precisió és útil per moltes zones diferents i per molts cultius diferents. Per què? Perquè tu al final el que fas és, tens una planta, tens un arbre, tens un cep, que té unes necessitats i uns requeriments i a cada punt del camp tindràs unes necessitats i uns requeriments diferents. I tu el que estàs fent que és aportar a cada punt el que es necessita pel producte que tu vols obtenir. Llavors hauràs de fer un maneig diferent, hauràs d'extreure unes dades diferents en funció del cultiu per tu aconseguir aplicar el que vols aconseguir en cada una d'aquestes zones, però sempre t'ajudarà a millorar i a optimitzar aquests nutrients que tu apliques i a obtenir el producte que tu vols aconseguir. Utilizamos tecnologías avanzadas incluyendo un sensor de suelo que se conecta a un tractor para medir las propiedades del suelo a tiempo real. Y también utilizamos imágenes satelitales que nos permiten medir la humedad del suelo y también el índice de vegetación de las plantas. Este índice de vegetación se calcula a través de la luz infrarroja y la luz roja emitida por las plantas. Esto nos permitirá una planificación precisa de la fertilización, así evitamos los riesgos ambientales y reducimos el coste y aumentamos el rendimiento de las plantas. La tecnologia ens ajuda molt en la gestió del dia a dia perquè ens facilita les coses. El primer que ens ajuda és a recollir moltes dades per tenir molta informació i al final la informació és poder i el que ens permet és prendre millors decisions. Ens ajuda per la part de prendre decisions i ens ajuda per la part de facilitar les feines, perquè siguin feines més automàtiques i més fàcils de fer. En resum, la fertilització de precisió permet aplicar el nitrogen de manera intel·ligent. Gràcies a les tecnologies utilitzades en el projecte Sembrant Innovació, els agricultors poden produir de manera més eficient, reduir costos i minimitzar l'impacte ambiental. Aquest enfocament representa un pas endavant cap a una agricultura més sostenible, responsable i adaptada als reptes actuals del territori.